Per mi Tarragona és la meva infància feliç. Jo ho tinc claríssim, Tarragona és llum, és una llum molt especial. Jo no he viscut mai això com un negoci, tot i que he vist d'això, tinc la gran sort. Jo sempre dic que soc el tio més ric del món, estic fent el que m'agrada i he vist d'això. Hi ha gent que li encanta el vi, és passió, i hi ha gent que per fer vi, pues, que és la nostra vida, que és la nostra passió. Llavors, quan tens aquesta passió, pues, sempre vols aprendre més i més i més, i sempre et compliques més i compliques més. M'agrada molt tot això que estàs dient, perquè jo precisament hi ha un parell o tres de pàrrafs del llibre que parla d'aquesta capacitat de la família de fer coses sempre una mica més complexes per fer avançar. El vi jo penso que és una cosa que parla, que, bueno, que es pot explicar de moltes maneres, però hi ha una manera d'explicar-la que és parlant d'emocions, i crec que és una novel·la que també parla d'emocions. I és veritat que tota l'estona estem com remuntant-se als nostres avantpassats, però és que feien coses xules, o sigui, realment escrivien, feien vi, què més podem demanar?